El meu millor concert meu en la banda, pues em fas dubtar. No, bueno, jo pense que el millor moment de la banda va ser Torrevella. Pues una peça que sempre recordaré en l'etapa de... Parles de Bocairent, sí, no? En l'etapa de Bocairent. Pues... No sé, és que no tinc ninguna peça fetitxe, de veres. N'hi ha moltes peces que ens han donat moments entranyables i de cada... Per això, quizás, a l'hora de fer el concert he pensat un poc en aquest tipus de collage. Però bueno, ja seguint la línia de Doctor Rebella diré Libertadores en pau. Bueno, pues a nivell personal i musical pense que és una etapa molt satisfactòria on m'he omplit i m'he realitzat molt com a músic i com a persona. I he intentat donar el millor de mi a nivell musical i a nivell personal i he rebut moltíssim a nivell personal, musical i de poble. Que és que... Una vegada li ho dia a la meva dona, dic, és molt curiós, no fa massa temps, en aquestes últimes... Un dia que vaig aparcar el cotxe, ahir en el Maset dels Contrabandistes i anava cap a la plaça, el fet d'anar travessant tot el carrer, tot el poble, i totes les persones que em vaig creuar, en una cara superamable, dient bon dia, adéu, bon dia, i dius, ells se'n coneixen a mi, lògicament, ja soc més visible, però és que no va haver ningú que no... que em dedicara a aquesta sonrisa i a aquest saludo. Entonces, a nivell personal, això és una satisfacció, saber que vas caminant per un poble, que la gent el coneix, vale, però és que damunt vol saludar-te. I no té això de dir, bueno, no, caig el cap, o jo sé qui és, però no, em va sorprendre moltíssim, em va agradar molt. Però, per tant, dic que com a poble i com a música i persones, estic molt agraït al poble de Bocairent.